Aquest conte que us vull explicar és un conte que ens hem inventat amb els meus alumnes de l'escola de teatre, els més petits que no són tan petits. Es diu El tió perdut. I que consti que m'han donat ells permís i elles per explicar-lo. Mireu, el tió perdut és d'una nena que es diu Alícia. L'Alícia li encanta córrer, li encanta saltar, enfilar-se als arbres o fer la croqueta. L'Alícia li encanta descobrir noves coses o descobrir anemalons amagats al mig del bosc. L'Alícia, el que no li agrada és estar quieta. Això no ho suporta. Aquell dia l'Alícia anava directe al seu arbre per enfilar-se, quan de cop va sentir una veueta que plorava. L'Alícia, escolta, que escoltaràs, però aquella veueta no era d'un conillet. No, ho semblava però no ho era. Tampoc era d'un cuquet. No, ho semblava però no ho era. Tampoc era d'un cargolet. Quan de cop va veure un tió petit que plorava. El va agafar molt de compte i li va dir: «Ei, tió, per què plores?» «És que m'he perdut. És que com que soc un tió que m'agrada molt córrer, m'agrada molt saltar i m'agrada molt fer la croqueta, doncs he caigut de casa meva i ara no sé com tornar. Que me pots ajudar, tu?» T'agrada fer tot el que m'agrada a mi, D'acord, doncs sí, t'ajudo. Va, digue'm, saps com hi hem d'anar? Sí, tu segueix tot el que jo et diré, d'acord? Segueix-me, Va, som-hi. Mira, has d'anar una mica recta. Així, recta. Ui, no, recula una mica, perquè ara has d'anar cap a l'esquerra, esquerra, ara cap a la dreta, ara tornarà recta, ara tornarà a recular, ara tornarà cap a l'esquerra, a la dreta, li va dir l'Alícia. A veure, tió, que no saps on vas? Home, doncs no gaire, és que aquest bosc és molt gran, És molt gran i no sé gaire on vaig. Però és que hem de trobar una superplanta, una planta molt alta, que travessa els núvols, que sembla que arriba al cel, però no arriba al cel, arriba a casa meva. L'Alícia pensa que pensaràs i de cop va saber on era aquesta planta, que se l'havia mirat més d'una vegada i no es havia atrevit mai a pujar-hi. Així que amb el seu tió se'n va anar on hi havia la planta. I mentrestant es anaven explicant cosetes. Quan van arribar a la planta, l'Alícia se'l va mirar i diu: «Ui, és que és molt alta». No pateixis, Alícia, no pateixis, que ja veuràs. Tu puja, que és molt segura. L'Alícia, amb el tió a la mà, va començar a pujar aquella planta, i vinga a pujar, i quan portaven 10 minuts pujant, va mirar baix i mira que li agradava enfilar-se als arbres, però és que allò era super alt, i vinga a pujar, quan de cop, uala, tió, on som? Això és molt xulo, però si les flors parlen, i els arbres, però si això sembla un conte, no sembla de veritat. Doncs és casa meva, això, saps? Això és casa meva. És un bosc màgic. És el bosc on vivim tots els tions, aquí, tots junts, amb els arbres, amb les flors, i imagina que no et vegi perquè no els agraden gens els nens i les nenes, ni els pares ni les mares, ni coses que s'assemblin a un humà. No els agraden. Diuen que no cuiden les coses i no els hi agraden gaire. Així que tu deixa'm aquí i te faig un petó i te'n vas. Però en aquell moment va començar a veure tot de tions enormes que anaven en direcció on era l'Alícia. No volem nenes! Fora d'aquí, nenes! Fora! Aquesta nena no ens agrada, és un humà! Fora! L'Alícia estava molt i molt espantada, però de cop el tió petit va fer: «Ei, pareu! Que era culpa meva que estigui aquí, que jo em vaig perdre, vaig saltar planta avall i ella m'ha pujat, si no encara seria baix plorant. M'ha salvat! No sigueu tan estranys també!» Llavors els tions grans se la van mirar i van dir: «Caram, això sí que és una nena valenta.
Oh, ens agraden molt les nenes valentes. Molt bé, doncs vine, va, passa que t'ensenyarem casa nostra. I a més, com que has estat tan valenta, vinga, va, què t'agradaria que féssim per tu? Home, l'Alícia va dir, sous màgics? Sí, i de tant en tant baixem a la terra, ens agrada baixar, saps? Baixem aquí baix, passa que hem d'anar al tanto que no ens facin llenya. Pel foc a terra, sisplau, no deixem de ser fusta nosaltres, som tions, allò. I, bueno, mira, fem tot el que podem, vull dir que, però ens agrada baixar. Home, doncs si sous màgics i us agrada baixar, per què no veniu un dia a visitar-me a casa meu? I un altre tio va dir, mira, farem una altra cosa. Un cop l'any vindrem a casa teva, sí, a visitar-te. I estarem uns dies a casa teva perquè ens cuidis, ens donis una mica de menjar, ens agraden molt les mandarines, ho sabíeu? Les mandarines ens encanten, per això hi ha tant mandariners en aquest bosc, clar, sí. Doncs ens cuides i llavors farem una festa tots junts i nosaltres tornarem cap a dalt. L'Alícia ho va trobar genial i així el tio petit també la podria visitar. I per això cada any tenim que cuidar una mica el tio. Tenim que donar-li menjar i llavors fem aquesta gran festa de la cagada del tio. Ho fem gràcies a l'Alícia, que va ser una nena molt i molt valenta. I sigui mentida o sigui veritat, aquest conte s'ha acabat. Bones festes!